Una prova de natació a mar obert. Aquest és l'esdeveniment que se celebra des de fa dues edicions a Platja d'Aro, anomenat Open Water. Es tracta d'un conjunt de proves aquàtiques que van néixer fa 12 anys a les Illes Canàries, concretament a Maspalomas. I Platja d'Aro acull la seva tercera edició el dissabte 7 de setembre. Avui dia ja tenen 9 nacionalitats diferents. I d'alguna manera el que volem intentar és tenir una mica aquesta mena de col·laboració entre les diferents ubicacions de les proves. Tenen tres modalitats de proves diverses, la de 6.000, 3.000 o 1.500 metres. La primera té el seu punt de partida a Palamós, la segona a la Cala Cristus i la tercera a la Cala Rovira. Aquesta edició també compta amb la prova de 500 metres que surt de la mateixa platja del passeig marítim de Platja d'Aro. La de 500 en principi era més un caire més infantil, però ara han obert perquè pugui presentar-se gent que s'inicia en aquesta modalitat. Després de dues edicions a la butxaca, veuen que s'està consolidant la prova i que els participants cada vegada augmenten més. Molts repeteixen. A la prova hi participaran tant atletes amateurs com professionals. És el cas dels atletes professionals com en Guillem Pujol en categoria masculina o l'Aida Bertran en femenina. Hi participen un 60% d'homes i un 40% de dones, més dones respecte a l'any passat. Intentem cuidar molt els participants que venen, que visquin una experiència important i que s'ho puguin marcar en el calendari. La seguretat a l'aigua és garantida. Aquesta edició ha preparat un dispositiu més ampli de seguretat. 3 motos d'aigua, 4 embarcacions lleugeres i 8 caiacs que donaran seguretat al llarg de tota la prova. Per fer arribar els nedadors a les arribades, poden anar-hi amb un autobús que la mateixa organització de l'Open Water ha instaurat. Aproximadament uns 45 minuts abans de cada sortida, acompanyem els nedadors fins a buscar el bus aquí a l'avinguda principal i se'ls acompanya fins a la sortida. Tots els participants rebran la bossa del nedador amb un gorro del color de cada distància i una samarreta. Les inscripcions estan obertes fins al 2 de setembre. Tots els que no s'hi han pogut apuntar es posaran a la llista d'espera. Informació com horaris o ubicacions també és publicada al web i a les xarxes socials.